deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Kiki. Kiki Ràpid, el podcast del Kikiriki. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts al Kiki Ràpid, el vostre podcast express preferit, que si us el perdeu un dia, doncs no passa res, perquè dura tan poquet, que si el següent dia n'escolteu dos, encara serà més curt que un podcast normal. De fet, si només l'escolteu un cop per setmana i agrupeu tots els episodis, passa fantàstic. Passa fetent, que sí, que heu d'escoltar la cançoneta 4 cops, us la salteu. Poseu el podcast a 1.5 de velocitat i veureu que bé. Mua! Jo us recomano, de debò, aquest podcast, escoltar-lo a 1.5 de velocitat, perquè és una cosa que, funciona. Queda bé. Queda dit. Avui vinc a parlar del meu gremi. Quin gremi? Tu de què treballes? No sé de què treballo, amics, no sé de què treballo. Vinc a parlar del meu gremi, malgrat ser el gremi en el qual menys treballo de tots els gremis als quals pertanyo. Això de pertànyer a diversos gremis... En fi, capitalisme, amics. Avui vinc a parlar del món, de l'actuació, de la interpretació, dels actors, de les actrius, d'aquestes coses. Si hi ha algun actor, alguna actriu que estigui veient ara mateix aquest... Bueno, ara mateix no, perquè ara mateix estic gravant i ara mateix no m'està veient ningú, però m'heu entès, oi? Que està veient, escoltant aquest episodi, si us plau, que es manifesti. Que vagi a plaça Catalunya amb una pancarta... No. Que es manifesti, que deixi un comentari i respongui, que parli de si mateix o de si mateixa, vale? Que al final és el que he vingut a fer avui. Que això són batalletes del Gran Car! Vale, la sintonia, tireu la puta sintonia. Les batalletes d'en Grancar. Vale, doncs batalletes del Gran Car. Voleu batalletes del Gran Car? Tindreu batalletes del Gran Car. Avui vinc a parlar del meu primer paper com a actor. Fa uns dies es va emetre l'episodi especial de Sant Jordi. Espero que Sant Jordi anés bé, espero que Sant Jordi el gaudíssiu, espero que Sant Jordi us hagi fet molt feliços. No sé si va ploure per Sant Jordi o no, perquè estic gravant abans de Sant Jordi. Però jo us desitjo que us hagi anat bé, perquè segurament quan es publiqui això Sant Jordi ja ha passat. I si no, ja m'encarregaré que hagi passat. Com viatjaràs en el temps? Em vols deixar parlar del puto tema del programa? Gràcies. En l'especial Sant Jordi vaig explicar quina va ser la meva primera frase en una obra de teatre, a l'obra de teatre del col·le, de Sant Jordi, concretament. Jo feia de pregoner i la meva frase era terrible, totalment cancel·lable, i resava així. Turututut, qui mati el drac es casarà amb la princesa. Turututut, qui mati el drac es casarà amb la princesa. Una línia repetida 2 vegades, jo anava amb un pergamí, amb un paper d'aquell cremat, saps? Així, enrotllat, i una corneta feta de paper. Feia més o menys així. Que el profe de música va trobar una corneta de veritat i em va dir, fes servir la corneta aquesta. I jo, clar, era un nen de P5, vale? Tenia 5 anys. No tenia prou força per fer sonar la corneta. I no volia anar amb la corneta i fer tututututut, perquè era raro, ja que tens la corneta de veritat, no facis toca-la de veritat. No en sabia, i a més n'havia fet una de paper, i jo volia fer la que havia fet jo, i tenia gomets, i la Maribel, la profe, em va dir que endavant amb la meva corneta de paper, i així va anar, i content. I per què recordes això? Traumes, amics, traumes com el del meu primer paper, i és que per això demanava si hi ha algú del gremi veient això ara mateix. Quan es va fer aquesta obra de teatre, jo volia fer de Sant Jordi, evidentment, perquè volia ser el protagonista, perquè el puto ego, perquè jo què sé, perquè els actors som així, ja està, i no passa res, però som així. I van començar a repartir papers. El Sergio serà el cavaller 1, l'Oriol el cavaller 2, el Roberto serà... El Roberto no hi era. L'Eric serà el rei, que era un nen guiri. Ja hi havia nens guiris que no parlava català. Parlava una mica de català, però sobretot anglès. Era raríssim. I molt ro, serà el rei. Crec que no va ser el rei, és igual.
I van començar a descartar, i vam arribar a un moment que només quedàvem el David i jo. El David, n'hem parlat del David en un altre episodi, el meu amic de la infància, del vermut, de casa seva, hola Montse, el David i jo. I clar, quedaven 2 papers, Sant Jordi i el pregoner. No té cap sentit que estigui fent com aquesta mena d'intríngulis, perquè no hi ha intriga alguna, perquè acabo de dir quin personatge vaig fer i vaig fer el pregoner, doncs em vaig posar a plorar quan em van donar el pregoner, perquè jo volia fer el puto Sant Jordi. Jo volia fer el puto Sant Jordi i em vaig posar a plorar perquè era el pregoner. Potser perquè ja sabia que la frase era terrible. Després me'n vaig alegrar quan vaig veure que Sant Jordi s'havia de fer un petó amb la princesa al final de l'obra, que era la Cristina Marata, o la Cristina Marata, si estàs veient això. Per què recordes aquestes coses? Perquè per això són batalletes del Gran Car, no? Soc un iaio que recorda coses de quan era petit. Quan tingui Alzheimer, espero seguir recordant això. No que he dinat, o si ja he dinat, però això sí, David i la Cristina Marata fent-se un petó. I llavors va ser com... Vale, doncs estic molt bé sent el pregoner, i clar, tots vam riure molt, nens i nenes, perquè es feien un petó i era com que els hi van robar una cosa molt important, que era el seu primer petó a la boca. Això és terrible. És terrible! És terrible! No feu això als nens, així en general. Si us plau, no ho feu. I bueno, sí, que va ser un trauma al principi, però que després va estar bé, compensa no ser Sant Jordi, i ja estaria. I tot molt bé. Al meu col·le eren bastant guai, al col·le de primària, vull dir, no al col·le de secundària, on portava bata fins a segon d'ESO, aquell no. El col·le de primària estava bastant guapo i fèiem 2 obres de teatre cada any, perquè teníem teatre com a assignatura, sabeu? Català, castellà, anglès, mates, socials, natus, teatre. I dansa i plàstica. Era un col·le guapíssim. És que ho penses fredament. Era un col·le guapíssim. Total, que fèiem 2 obres de teatre a l'any i aquesta va ser la primera que vam fer, ja a P5, així ens preparàvem ja per la primària, jo què sé, per memoritzar coses, suposo. I teatre a muerte. I jo, després de primària, no vaig tornar a tocar el teatre, malgrat em moria de ganes. Hi havia alguna cosa que em deia no, tu no ets capaç de fer això. Potser tenia raó, perquè mira la feina que tinc, no? No, tu no ets capaç de fer això, no t'hi fiquis, no ho intentis, tal, fins que a secundària, a quart d'ESO i primer de batxillerat, que és com una unió molt rara, hi havia el grup de teatre de l'institut i vaig anar de cap. El profe era flipant. Hola, Jordi González, si estàs veient això. No és el Jordi González de Telecinco, que me'n vaig a Austràlia! No, és un senyor de les Terres de l'Ebre que és molt bon tio. I allà vaig tornar a retrobar-me amb el teatre. El primer any va ser bastant rego, la veritat. Vam fer Antaviana, això va estar guai. I el segon any va ser la meva revelació. Jo estava trist després del primer any d'Antaviana, en què havia tingut, crec que 3 frases a l'obra, i va ser com, és que vaya puta merda. Aquell segon any jo anava encaminat a tenir 3 o 4 frases com a molt, però és que no sé per què estic explicant això, però bueno, és igual, és una cosa que em fa molta il·lusió i que forma part de mi. Però la Bea, hola Bea, si estàs veient això, hola, ja t'ho faré arribar, va intercedir i va dir, jo crec que en Carles podria fer el protagonista. I ho vam provar i va ser que sí. I va ser molt guai perquè tenia de companya una noia que ja era actriu professional amb 16 anys i vaig aprendre moltíssim d'ella. Hola, Carla, ets flipant. I llavors, arran d'això, va ser molt guai, va ser brutal. És igual. I vaig decidir estudiar teatre en sèrio i fins aquí he arribat, fins a no fer absolutament res. Però no passa res. El que importa és el camí. Bueno, i que tots sabem que en aquest món en realitat no hi ha una edat en la que si no has aconseguit res és que ja no aconseguiràs res, sinó és que no ha sortit del teu perfil, o això és el que ens diem a nosaltres mateixos i en això volem creure putos càstings. Per cert, que els càstings siguin públics seria una cosa flipant, també us he de dir. Per això, actors, actrius de Catalunya, que estigueu veient això ara, comenteu, porfa, comenteu i digueu la vostra, però actors i actrius de Catalunya que estigueu veient ara aquest vídeo, tingueu esperances, perquè el moment acaba arribant. Espero, perquè si no estem fotuts, estem en la putíssima merda. Gràcies per escoltar el Quiqui Ràpid d'avui. Comenteu, subscriviu-vos i que vagi molt bé. Ciao.
i aneu al teatre. El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikik, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.